Hola, nois, com esteu? Resulta que aquest vídeo no se sentia, l'anem a repetir com a mínim el so. A veure, entrem en el món de les multiplicacions de dues xifres. Per exemple, imagineu-vos que jo haig de multiplicar, agafo el boli negre, 6.435 per 23. Passo línia. Clar, jo això no ho sé fer perquè la taula del 23 no me la sé. Llavors el que faré serà dividir aquesta multiplicació en dues multiplicacions. Primer agafaré 6.435 per 3 i després 6.435 multiplicat per 2. Anem a resoldre. 3 per 5, 15. 3 per 3, 9. Me n'emporto una, 10. 3 per 4, 12 i una, 13. I 3 per 6, 18 i una, 19. Vaig a fer l'altra. 2 per 5, 10. Poso l'1 aquí. 2 per 3, 6 i una, 7. 2 per 4, 8. I 2 per 6, 12. I ara què haig de fer amb aquests números? No, vaig a copiar el que he escrit. 5, 0, 3, 9 i 1. Agafo el color blau i torno a copiar, però ara ho faré a sota del 2. 0, 7, 8, 2 i 1. Ara esborro per tenir més espai, esborro les operacions. Primer aquesta. Després aquesta. Vaig a repetir aquests números que he esborrat sense voler. Aquest seria un 7 i aquest seria un 0. I ara el que vaig a fer és la suma dels dos números. 5, 0, 7 i 3 són 10, 9 i una 10 i 8, 18, 1 i una 2 i 2, 4, i una és una. El resultat de 6.435 per 23 dona 148.005. 148.005. Recordem que quan multiplico per 2 ho haig de col·locar exactament a sota del 2. Perquè aquest 2 no és un 2, és un 20 i el 3 que vindrà després. Al ser un 20 s'hauria de multiplicar, s'hauria de posar un 0 al final, que no cal posar-ho.
que no cal posar-ho. Hi ha gent que per facilitar la història posa una creu. En resum, si jo volgués multiplicar, per exemple, 639 per 46, el primer que faria seria multiplicar per 6. 6 per 9 dona 54, 6 per 3 dona 18, més 5 dona 23, i 6 per 6, 36, i 2, 38. I ara faré el 4. Vigileu en col·locar les que me n'emporto. 4 per 9 dona 36. Observeu que poso el 3 aquí sobre i el 6 a sota. I veieu que he començat deixant aquest espai lliure. Aquesta creu. 4 per 3, 12, més 3 que me n'emporto són 15. Me n'emporto aquesta. I 4 per 6, 24, més 1, 25. I ara el que faig és fer la suma. 4 és 4, 6 i 3 són 9, 8 i 5 són 13, me n'emportaré una, 5 i 1, 6 i 3, 9, i 2 és 2. Per tant, 639 multiplicat per 46 dona 29.394. I això és tot. Espero que l'hagueu comprès perfectament. Ara toca practicar.